Soc Carlos Cisneros i soc aficionat a la fotografia des de fa més de 20 anys. Vas aficionar, recordo, quan un dia vas comprar una càmera fotogràfica, una reflex, i no sabia fer-la servir. Llavors jo vivia a Cerdanyola del Vallès i des d'allà em vaig enterar que existia, encara existeix, una agrupació fotogràfica, FOCER, la qual donava classes o petits tallers d'utilització de la càmera. Me vaig apuntar i me van ensenyar. Me van ensenyar no només a fer funcionar aquesta càmera, sinó me van ensenyar a mirar, a veure i sobretot me van ensenyar a estimar la fotografia. Des de llavors fins ara porto la fotografia, forma una part de la meva vida. És, com et diria, és la meva major afició. Porto la càmera sempre a sobre i penso en fotografia quasi cada dia. Em vas apuntar, evidentment, a aquesta agrupació fotogràfica i anys més tard vas venir a viure aquí a la Llagosta, on soc ara, i també, evidentment, me vas apuntar a l'agrupació fotogràfica d'aquí, de la Llagosta. També soc membre de la Federació Catalana de Fotografia i des d'allà Can Verdaguer, suposo, va veure l'exposició que tinc de Marrakech i me la va demanar. Què es podria dir d'aquesta exposició? Aquesta exposició va sortir d'un viatge fotogràfic de la mà de Jordi Ferrando, amic i fotògraf de Barcelona, de Casanova, que el 2016 va proposar fer aquest viatge. Jo mai havia estat al Marroc, no sabia què em trobaria, i quan vas arribar a Marrakech me vas adonar que és una gran ciutat. És una ciutat impressionant. Nos vam concentrar només a la ciutat vella de Marrakech i quan passeges per els carrers de la ciutat vella t'adones que ha sigut un imperi. Realment ha sigut un imperi. T'adones quan veus les mesquites, les places, els carrers, les façanes, les madrasses. És així, és que estàs en una altra època. Sobretot, el que més me va impressionar de Marrakech va ser la llum. La llum de Marrakech és una llum especial, és una llum que t'envolta, és una llum que es cola per els petits carrers i estrets i rebota a les parets de color ocre, junt amb el terra gris empedrat, i allò t'envolta i, ostres, és que no deixaries de fer fotografia en ningú moment. Estaries constantment fent fotografia. És una meravella. Però realment estàs en una altra era i te das compte que estàs en una altra època quan passeges per el soc. Quan passeges per el soc i veus els artesans treballar amb les mans i en petites eines la fusta, el metal, el vidre, la pell, la llana, i fan autèntiques obres d'art. Fan meravelles. Ho compraries tot. Estaries mirant-los constantment i mirant-los i fent-los fotografies. És que és així. Sí que és cert que a la gent no li agrada molt que li facis fotografies, és la pega que té, però una mica de respecte ho pots aconseguir. Això que us explico és el que d'alguna manera m'agradaria que veiéssiu en aquestes petites fotografies que presento en aquesta exposició. Només, moltíssimes gràcies.